S'ho han passat bé? Els hi ha agradat, Catalunya? Oh, impressionant Barcelona, paella, Sagrada Família, Emma Bilbao. So beautiful, man. Aquí té la factura. Oh, yeah. Wait! Aquest no és el preu que em va dir. Què són aquests euros de més? És la tassa turística. €1 per persona i nit. Oh, my goodness, my dear. Això no és just. Exigeixo una explicació now. L'explicació és molt fàcil, perquè... Si el PP no ens escolta amb el pacte fiscal, haurem d'omplir la caixa de forma original. €1 més als turistes, total no es queixaran. A la Rambla, la Sangria amb el vent i ventajes que van. Els hotelers no els mola, temen perdre clients, però tampoc són tan bons com semblen, roben barnussos i pasta de dents. Rasqueu-vos la butxaca si ni us n'adonareu, i a carteristes pel Born i el Raval, allà sí que flipareu. Benvinguts a l'Hotel Catalònia. Només €1 més. Només €1 més. No és pas un excés. Tots pagueu a l'Hotel Catalònia. I us podeu estalviar. I us podeu estalviar el barret mexicà. Benvinguts a l'Hotel Catalònia. Oh, yeah. Només €1 més. Només €1 més. No és pas un excés. Tots pagueu a l'Hotel Catalònia. Us podeu estalviar. Us podeu estalviar el barret mexicà. Ja n'hi ha prou! Escolta'm! Perdó, és que des d'allò de la bateria, quan veig un instrument, és que m'envalentona, tu, perdó. És un cover! Hosti, ara per què no sona, això? Catalunya. Menja bé.